L'any 2013, una vintena de mestres de música vam definir com havia de ser l'educador musical perfecte. Durant 3 anys vam recollir i desenvolupar tots els recursos necessaris per a poder ser-ho nosaltres. Cançons, danses i audicions, activitats de ritme i d'oïda, d'educació de la veu, de llenguatge musical i d'instruments, a més de tots els coneixements necessaris per a gestionar i dinamitzar de veritat les nostres classes. Vam aprendre l'ofici que no ens ensenyen a la universitat, fins a resoldre amb èxit tot allò que suposa fer música a l'escola. És el meu primer any com a profe de música. Jo fa molts anys que veig cursos de música, n'he fet molts. Després de sortir de la carrera sí que és veritat que trobes unes dificultats per fer coses a l'aula. És el curs més complet que he fet per a mestres de música d'infantil i primària. Et dona moltes estratègies, molts recursos per l'aula. Des de la primera sessió he pogut anar a classe i aplicar-les. És un conjunt de moltes pedagogies musicals diferents. Són activitats que les hem portat a l'aula després i han funcionat superbé. Ens estan encantats. Les activitats que podem aplicar des d'un primer moment. Han tingut molt d'èxit les activitats. Totes les activitats estan molt ben lligades. Tots els continguts que tu has de fer, ritme, llenguatge, audició, música, tot amb una mateixa coherència a tot el que fas. I és que això és fantàstic, perquè saps que estàs treballant una cosa que té molt sentit, hi ha lloc per a tots els nens. El clima que hi ha en el grup és molt, molt positiu. Una experiència molt enriquidora a nivell personal i a nivell laboral també. L'estrella del dia nena! I els nens se demanen més cada vegada després de la sessió. I farem aquí l'activitat de les estàtues i l'altre dels instruments. Bueno, en fi, que us recomano 100%. Recomano molt aquest curs. Va molt bé, la veritat.